Sovint se sentia aclaparat. Sembles preocupat. Tot semblava anar massa ràpid. Caos interior s'apoderaven d'ell. És només un recordatori de la força que ja tens dins teu. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb el Rufus per explicar-vos la calma de l'esfera verda. Ens acompanyeu? A les faldes del Montseny hi vivia en Martí. En Martí era un noi inquiet, ple d'energia, amb una ment curiosa que mai descansava. Sempre estava ocupat fent alguna cosa, jugant al camp amb els seus amics, construint cabanes amb branques o dibuixant mapes de llocs imaginaris. Però, malgrat que era tan actiu, sovint se sentia aclaparat. Quan alguna cosa no sortia com ell volia o quan el soroll al seu voltant era massa intens, una sensació de confusió i nerviosisme s'apoderaven d'ell. En Martí tenia dies en què tot semblava anar massa ràpid, com si la seva pròpia ment fos un remolí impossible d'aturar. Quan això passava, es tancava a la seva habitació enfadat amb ell mateix, sense saber com calmar aquell caos interior. Sentia que havia de fer alguna cosa per poder posar ordre dins seu, però no sabia ni per on començar. Un dia, després d'una tarda especialment esgotadora a l'escola, el Martí va decidir visitar la seva àvia Glòria. La Glòria era una dona sàvia i tranquil·la, que vivia en una casa envoltada de camps i arbres frondosos. Tenia un jardí ple de plantes de totes les mides i colors i sovint parlava amb el Martí sobre com cuidar-les. Quan en Martí va arribar, la Glòria estava asseguda al porxo, teixint una bufanda verda. «Hola, Martí! Sembles preocupat. Què et passa?» En Martí es va seure al costat i va deixar anar un sospir. «Àvia, em sento estrany. Sempre tinc moltes coses al cap i no sé com fer que s'aturin. És com si no pogués descansar, ni per dins ni per fora». La Glòria el va mirar amb comprensió i després d'un moment de silenci va deixar anar el teixit al costat. «Martí, crec que ha arribat el moment que coneguis una cosa especial. Vine amb mi». El va conduir fins al jardí, on hi havia una petita pèrgola coberta d'heura. Darrere d'aquell espai amagat hi havia un caminet que conduïa a un racó del jardí que el Martí no havia vist mai. Era un lloc màgic, amb un petit estany envoltat de flors i una gran roca coberta de molsa. Al centre de l'estany hi havia una cosa estranya, una llum verda que semblava flotar suaument per l'aigua. «Què és això, àvia?» «Això, Martí, és l'esfera verda. És un regal molt especial que ens ajuda a trobar la calma i l'equilibri quan el món sembla massa caòtic. Però no és una esfera qualsevol, només es connecta amb aquells que estan disposats a escoltar-la». «Escoltar-la? I com puc fer-ho?» «És senzill, però no pas fàcil. Has d'aprendre a calmar-te, respirant i centrant-te en el moment present. L'esfera verda representa la calma que ja tens dins teu, però que pot estar amagada per tot aquell soroll que abans en parlaves». L'àvia li va demanar que s'assegués a la roca, tan còmode com pogués, i que tanqués els ulls. «Comença per respirar, Martí. Pren aire lentament, com si volguessis omplir tot el teu cos. I després deixa-la anar suaument». En Martí va intentar fer el que li deia, encara que al principi li costava una mica. Però a poc va notar que el seu cos es relaxava i que la seva ment s'anava calmant. Quan va obrir els ulls, es va sorprendre en veure que la llum verda de l'esfera era més intensa i semblava apropar-se amb ell.
Àvia, àvia, està passant alguna cosa. L'esfera em sembla que es mou. Això és perquè has començat a sintonitzar-te amb ella. Quan aconsegueixes calmar-te i centrar-te en el moment present, l'esfera verda et respon. És la seva manera de dir-te que ja tens el que necessites per trobar la calma dins teu. L'esfera es va apropar a en Martí fins quedar-se suspesa just davant seu. Quan la va tocar amb la mà, va sentir una sensació de serenor que mai havia experimentat. Era com si tota la confusió i el nerviosisme dins seu es dissolguessin, deixant només una pau profunda. Per un moment, el Martí es va sentir com en un llac tranquil, sense cap onada. Aquesta sensació és increïble! És l'equilibri, Martí. La vida està plena de moments caòtics i és natural sentir-te aclaparat de tant en tant. Però sempre pots tornar a aquesta calma si recordes com respirar i centrar-te. Aquesta esfera és només un recordatori de la força que ja tens dins teu. Durant les setmanes següents, en Martí va començar a posar en pràctica el que havia après amb l'àvia. Quan se sentia que el nerviosisme o el caos l'envaïen, tancava els ulls, respirava profundament i imaginava l'esfera verda. Al principi no sempre era fàcil, però amb el temps es va adonar que cada vegada era més capaç de mantenir la calma, fins i tot en les situacions més difícils. Un dia, durant un examen de l'escola, va notar que els nervis començaven a apoderar-se d'ell. Però, en lloc de deixar-se portar, va recordar el que li havia ensenyat l'àvia. Va tancar els ulls un moment, va respirar profundament i va imaginar l'esfera. Quan els va tornar a obrir, es va sentir més tranquil i segur i va ser capaç de concentrar-se. I és així com el Martí va connectar amb l'esfera verda. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera!